És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si està calmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. I és nostre el cel, i és nostre el mar, i els tarongers, i aquesta vall, les oliveres i els camps d'arròs. Això està fet per tu i per mi. Som-hi! És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. I una barrera em diu on vas, plantada al mig del camí, però la trenco i ningú em talla el pas. Això està fet per tu i per mi. I és la meua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Cap ser vivent podrà aturar-me, que el meu camí és net i lliure. Cap ser vivent podrà fer-me canviar. Això està fet per tu i per mi. Vinga, picant de mans. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Això està fet per tu i per mi. Que hi hagi gent. Això és bo. Bueno, us aniré presentant la taula. Avui parlarem sobre el riu Siurana, ja ho diuen, no? El riu Siurana viu, parlem-ne. Doncs a veure si avui en parlen i ens expliquen què passa amb aquest riu i què és el font de la vida, no? Però que aquesta vida està amb un filet. Bé, a la punta de moderador hi ha Toni Orenz Sans, escriptor, coneixeu, i d'aquí uns dies vindrà a presentar-nos el seu llibre, que també és molt interessant, aprofito per dir-te-ho. Després tenim l'Andreu Escolà, és de Reus, Escolà, és de la família de l'autoescola Escolà, això és important. És el GPEC, que ha sigut president molts anys i actualment és empresari ornitòleg, eh? Sí, m'agrada molt i per tant molt entusiasmat amb tot aquest tema. I l'Oriol Puntí, que és de Puntí, sí, que és de Pobleda, està dins de la plataforma en defensa del riu, molt activista, també amb prioritat. Per tant, senyors, us dono la paraula, benvinguts en nom de l'Ajuntament i espero que gaudiu força i que al final pugueu fer les preguntes que creieu més adient. Per això els tenim aquí, per donar-vos les vostres respostes. Endavant, com vosaltres vulgueu. Bé, gràcies, Tere. Gràcies a l'Ajuntament del Masroig per
l'acte i per la Setmana Cultural. Com ha dit la Tere, bé, jo soc Toni Adensant, també em toca fer una mica de moderador, periodista, intermediari, intentant fer llum, portar una mica la conversa, que en el fons els protagonistes són els dos, l'Andreu Escolar, del GPEC, a la meva dreta, el GPEC, com sabeu, és una de les entitats conservacionistes històriques, ja, és a dir, amb una llarguíssima trajectòria al Camp de Tarragona, més a la meva dreta, el del Ponti, de plataforma de Creu Siurana, que és una plataforma, diguéssim, que els últims anys ha aconseguit, en bona mesura, que el Creu Siurana estigui a l'agenda, estigui a l'agenda pública, estigui a l'agenda política. Una cosa que durant molts anys, curiosament, no ha passat. És a dir, realment, si fem una mica, si ens ho mirem amb una mica de perspectiva històrica, que es parla de la primera derivació d'aigües del Siurana cap a Riudecanyes fa més de 100 anys. És a la dècada, diguéssim, el 1917 o 18, no recordo exactament, que ja existeix el pantà de Riudecanyes i ells comencen a parlar des de Riudecanyes de la necessitat de derivar aigües del Siurana. El primer projecte és dels anys 20-30 abans, fins i tot, de la Segona República. La primera derivació d'aigües del riu Siurana cap al pantà de Riudecanyes és dels anys 40, el primer franquisme, i diguéssim, el que coneixem com a embassament de Siurana, que es fa el transvassament cap al pantà de Riudecanyes, és dels anys 70, és a dir, té gairebé 50 anys. Tot i això, sí que és veritat que al principi, sobretot durant la Segona República, quan es mira la premsa històrica, hi ha un cert debat, hi ha moviments, hi ha oposició al Priorat, fins i tot de gent conservadora, terratinents, conservadors, vinculats a la llei regionalista, però després, durant molts anys, sobretot durant el franquisme, s'entra com en un silenci del qual ningú parla, durant molts anys, la veritat és que jo que porto molts anys fent de periodista per aquí, se'n parlava molt poc, i és d'uns anys cap aquí que ha entrat a l'agenda política. Per tant, si us sembla, una mica el debat, no ens remuntarem a la història del riu Siurana, que veieu, és quasi com de l'època de l'Arca de Noé, no? És a dir, no parlarem de la història, què ha passat i com es va fer el pantà de Siurana, etc. Deixem-ho. Sí que intentem preguntar-nos és per què aquest transvasament des d'una perspectiva periodatina és tan greu, per què és tan necessari revertir aquest transvasament, una mica de context, però també ens intentarem preguntar on som ara, és a dir, quasi tots els que esteu aquí haureu sentit parlar de que fins fa cosa d'un any hi va haver una taula del riu Siurana, que era una taula de concertació en què hi havia la Generalitat, els ajuntaments, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, la plataforma, el GPEC, etc. Fa un any es va acabar d'una manera una mica abrupta, i intentem saber ara què està passant, és a dir, hi ha possibilitats de revertir aquest transvasament, no n'hi ha, això està jutjat, no està jutjat, que diu la Conferència Geogràfica de l'Ebre, etc. Per tant, engeguem i una mica la primera pregunta seria aquesta, ho diu Oli Andreu, des d'una perspectiva periodatina, per què aquest transvasament és tan greu, ens afecta tant, i per què seria tan necessari revertir-lo, és a dir, per què perquè és necessari que entreuríem això des d'un punt de vista més teòric. Qui vulgui dels dos, d'acord? En primer lloc és molt important situar la qüestió que es trasbassa, és el 90%, aproximadament el 90% de l'aigua que recull el pantà de Siurana. És a dir, que en principi és important per la proporció que representa. És important també perquè es treu l'aigua d'un riu que té una protecció ambiental molt alta, forma part de la xarxa Natura 2000, és lloc d'importància comunitària i zona d'especial protecció de les aus. És important també perquè es treu l'aigua d'una comarca que necessita l'aigua per la seva activitat eminentment agrària. I és important i porta tants problemes també perquè hi ha un rerefons de greuge territorial. Es treu l'aigua d'allà on té per portar-la allà on es necessita
i on es segueix creixent a costa d'aigua dels altres llocs. Hi ha també un greuge territorial perquè és una aigua que surt d'una comarca de només 10.000 habitants i se'n va a una comarca de 250.000 habitants. Esteu d'una comarca evidentment agrària, almenys diguem l'activitat més de fons és l'agrària i se'n va a una comarca que té moltes més possibilitats, té Reus, té Salou, té platja, té indústria, té agricultura també. Per tant, hi ha el component mediambiental, el component econòmic i el component també emocional de greuge. Jo, per complementar de la gravetat, penso que de transvasaments n'hi ha molts llocs. El que no n'hi ha tants són canvis de conca. És a dir, de la conca del riu Siurana, que és de l'Ebre, passa a les conques internes de Catalunya. No? Llavors, això també no és tan habitual. Però la gravetat, aquest 90% que diu l'Oriol, penseu que potser no ha sigut tan dur fins ara, fins l'any 2001. L'any 2001, la comunitat, nosaltres col·loquialment diem els mancants de Riudecanyes, no els agrada massa, però bueno, és el que pensem. Es van modificar, van arribar a un acord a canvi de canalitzar l'aigua pels quatre pobles primers, bueno, pels tres primers, després de l'embassament i també per Porrera, a canvi de canalitzar-la, van pactar, que és, aquí està l'enganyifa, que es renunciés a l'aigua que baixava pel riu, perquè fins aquell any l'aigua s'agafava directament del riu, no? Amb bombes i això, excepte Porrera. Els altres l'agafaven i la ficaven als dipòsits i després es repartia. I penseu que l'acord, o sigui, la concessió que ve de principis de segle, ells se'n poden endur fins a 4.000 litres per segon, això ha passat molt poques vegades, no? És la capacitat del canal que travessa per sota les muntanyes i que surt de dues aigües, i de dues aigües va a Riudecanyes, però podien agafar fins a 4.000 litres per segon, però sempre que deixessin 200 litres per segon pel riu. Què té la clau? Doncs l'any 2001, tota aquesta colla de mancants, principalment partits polítics i ajuntaments de Reus, Vic, la Selva del Camp, Riudoms, tots aquests van aconseguir enredar, mai més ben dit, els quatre alcaldes, a la gent que representava les comunitats de grans locals, i a canvi de dir-los, no us preocupeu, us canalitzarem aigua perquè no us falti mai, a través d'una tuberia que anava des del pantà fins a cada poble i garantim X litres d'aigua per cada comunitat de regants. Doncs això va signar la Generalitat, no la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Tot aquest pacte el va signar els primers anys de l'ACA. La directora de l'ACA, junt, la comunitat de regants de Riudecanyes i els quatre alcaldes i les comunitats de regants locals van acceptar aquest canvi, a canvi d'aquesta aigua canalitzada, per garantir-los. Què va passar? Que els van dir que ja no disposava el riu dels 200 litres, us garantim aigua per tuberia, i a partir d'aquell moment, amb un estudi pagat per la pròpia comunitat de regants, cosa que és composar de guineu i de les gallines, és una especialitat d'aquí, això, d'aquesta gent, dels 200 litres va passar a 20 litres el riu. O sigui, l'agonia del riu Siurana ve especialment de l'any 2001 modificat pel nostre govern, no per Madrid, no per la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. I això és el que han tingut amagat tant de temps. Però ho van fer també que, com la tuberia es va posar a la part baixa del pantà, que va succeir que allí s'acumula manganès de forma natural. És un material. Parlem dos quatre pobles, està parlant dos pobles. Ah, dels primers, clar. Torreja, Pobles... Sí, ho he menjat, és veritat. Sí, que és el Tocobrat, perdoneu-ho. Ja ha donat, com sou del Priorat i ja sabrà quins són.
No, però que és molt important aquest detall, perquè aquí és on comença la unió del riu. És aquest punt d'inflexió del 2000. Una altra cosa és que evidentment el Baix Camp ha tingut uns privilegis respecte a l'aigua d'aquí molt grans, però com a mínim era a partir de 200 litres. Penseu que són 10 vegades més del que deixen anar. I ara deixen anar 20 litres, que aproximadament, no ho veieu, uns 800 metres, desapareix aquell any. O sigui, 20 litres per segon és això, imagineu. Llavors, jo només volia afegir això. O sigui, per què és tan greu? Pues perquè la foten tota. A partir del moment que passem de 200 litres, que poden baixar el riu, que per cert baixa molt poques vegades ja, passem a 20. Això és la gravetat que es tradueix en aquest 90% que va modificar. D'acord, sobre això, diguéssim, aquesta aigua tan escassa que baixa pel riu, com està afectant el medi, pel que ja en sabem, i com afecta també, diguéssim, les possibilitats d'aqüífers i les possibilitats de regadiu, d'aprofitament de l'aigua al llarg de tota la conca, etc. És a dir, això què en sabem? Tenim estudis sobre la taula, quina informació en tenim? El Consell Comarcal va contractar uns hidròlegs i biòlegs. Allí està exposat, però vaja, de grans trets és... El riu s'està tancant a nivell de vegetació. Abans el riu, si no hi ha continuïtat d'aigua, el riu es va tancant de vegetació. La mateixa vegetació, quan hi ha poca aigua, també absorbeix la poca aigua que hi ha a l'estiu. Evidentment, que això ja ho sabeu, l'aigua no és tot l'any aquí, però sempre quedaven reserves, que són aquests tolls grans, que hi ha de 2 o 3 metres de fondària, que es van modificant quan venen les avingudes i això, i això ha sigut sempre un reservori al propi riu. Però a partir d'aquí, quan venen les pluges de tardor, tots aquells tolls, això ha quedat tota la fauna, doncs el pujar l'aigua s'estén, es torna a reproduir, és un cicle. Clar, si tu ja tens poca aigua i només li deixes els 20 litres per segon i aquests 2 anys, per exemple, no ha plogut, no hi ha ni els barranquets que porten, no? Aleshores, el que és impressionant és que a la Generalitat això li és igual. I ells diuen que tenen prioritat la comunitat de regants perquè tenen una concessió assignada i això. Ara resulta que anem a la legalitat, no? Quan això va estar modificat d'una forma, diguem-ne, fosca. I les repercussions, amb aquests 20 anys, jo, la meva opinió personal, que estem arribant al límit que ens puguem trobar que no hi hagi reversibilitat i que quedi convertit com una riera, com la riera de Riudecanyes, que mai ha sigut un riu. Allò és una riera, això és un riu. I el que està aconseguint aquesta concessió i aquesta gestió és que es converteixi en una riera. Tècnicament, quina diferència hi hauria entre riu i riera? És a dir, com parlem tècnicament, des del punt de vista biològic, hídric de riu i riera... Una continuïtat. Una continuïtat hidrològica. Pot haver períodes de sequera, però són només a l'estiu, normalment juliol, agost o només agost. Però sempre hi ha una continuïtat i et queden reserves. Amb les rieres no queden reserves d'aigua, perquè no hi ha aquesta continuïtat, només funciona com la vinguda. I estan molt més erosionades, són molt més amples, perquè només funcionen quan hi ha molta aigua, perquè si no s'absorbeix. I a part, per exemple, pel tema geològic, el riu Siurana té molt poc aqüífer. No sé si s'esgota molt ràpid, no hi ha grans capes com el Baix Camp, per el tipus de terra, que és el de Corella, que són argiles que es van afondre en el seu moment, i a baix és terra de la pròpia muntanya, llavors han quedat capes al subsol, i aquí no en tenim pràcticament. Són les coses de Falset, que l'aigua està molt avall, llavors... Però la situació actual del riu, com segueix així, com a riu desapareixerà. I a més ho saben, la Generalitat ha fet estudis, el Consell Comarcal ha pagat estudis de científics, l'ACAT té estudis, i ho estan permetent. En aquests 20 anys han desaparegut 2 espècies animals. Un és el turó, que és un mamífer, que està en vari d'extinció a tota Catalunya, i l'altre és la merla d'aigua, que era un ocellet marronet amb el pit blanc, que s'assembla una merla, però que escapossava i menjava insectes. I un dels valors més potents
del Siurana era la seva qualitat de les seves aigües i el seu hàbitat. És dels millors rius de Catalunya, no? Però... Podria haver això. Hi ha un aspecte que, a part de l'aspecte ambiental, el Priorat viu d'esquena al riu, viu d'esquena al Siurana, perquè el Siurana està sec. A Poboleda, durant la pandèmia, va coincidir que baixava el riu bastant i que havien tancat la closa. Van ser dues coses que es van coincidir al mateix temps. I es va recuperar la vida del riu. És a dir, quan els nens acabaven de l'escola, baixaven al riu, drenaven al riu, anaven bicicleta al riu, ens banyaven al riu. L'activitat econòmica està passant el mateix. La gent viu de la mina, de la mica d'aigua que recull, d'on recull, i que recull en una bassa per després regar. És a dir, que hi ha una part que és l'ús social del riu, sobretot les poblacions que tenim molt a prop del riu, molt a tocar, que s'ha perdut i que existia i que segurament s'ha perdut des que es va construir el pantà, no només des del 2000, des que es va construir el pantà. I després l'afectació mediambiental amb el pantà també hi va ser, perquè una part del perquè germinen les llavors del riu és perquè no hi ha desavingudes. És a dir, quan hi ha tormenta i quan hi ha pluges una mica fortes a l'inici del riu, queden aturades en el pantà. Llavors sí que recull els barrancs i les rieres, però molta menys proporció. És a dir que, en realitat, és la vida natural, però també la vida dels pobles, la vida del Priorat, la que deixem perdre, deixant transpassar tanta aigua del riu. Seguim avançant, és a dir, la idea és a dir, des d'un punt de vista biològic, científic, hi ha consens que estem davant d'un desastre natural. Legalment, els transvasaments de conca, entre conca, són pecat. Per què costa tant arribar a un acord sobre el transvasament del riu Siurana? Quines en són les claus? Si el diagnòstic és tan clar sobre el paper, per què no ja és possible arribar a acords ni que la Generalitat es desencalli això institucionalment i que el transvasament es reverteixi? Per desgràcia, és molt evident, és un tema només econòmic i una mica de poder territorial que té aquest, el poder que s'hi ha otorgat a la comunitat de la Granja de Riudecanyes, és desproporcionat. Penseu que la justificació quan es va fer, es va començar a principis del segle XX, la justificació era per regar unes 22.000 hectàrees i 3.500 famílies de pagesos. Des de l'inici va estar regus, això ho heu de saber, perquè no hi havia prou diners. O sigui, era una comunitat de regants, però amb 33% era per regus que ho va ajudar a créixer, no? Però sí, per haver posat comunitat de regants. I amb aquesta tapadera és el que hem anat aguantant, depenent el territori, els pagesos, etc. Penseu que censats, ho sabem per Unió de Pagesos, actualment, que la seva activitat sigui el camp, sol queden 300. Doncs clar, estem parlant de 3.500, fa 60 o 80 anys, a 300. On està aquest aigua? Aquesta és la pregunta. On està aquest aigua? Doncs molt senzill. Se l'enduen les poblacions, aprofitant que ningú ha estat mirant ni controlant quin ús se li feia aquella aigua, i això estic acusant directament a l'ACA, que han mirat cap a un altre cantó, permetent que paguessin l'aigua a preu de rec, a regar-te un preu, l'aigua és la mateixa, no es veu, és la mateixa aigua que baixa, però si és per rec, diguem-ne, està com més subvencionada, i si és per boca, la que es diu d'abastament, que és de les poblacions, va 6 vegades més. Què feien? Tu pots comprar terres. Si aquelles terres tenien drets de reg, tenen hores d'accions de la comunitat de regants de reg, tot quedes aquelles hores. Però si resulta que fan un polígon industrial en un lloc on hi havia aquelles hores, cap aquí l'Ajuntament, l'altre Ajuntament, Riudoms, cap allà, la Selva, cap aquí, tots fent el mateix. I tothom no sabia què passava amb aquest aigua. Aquest aigua se venia a preu de boca, amb la qual les empreses municipals o no d'abastament d'aigua d'aquests ajuntaments els hi ha donat molts diners. Clar, quan
va saltar la llebre que els hi han posat sobre la taula, tot això, ens ho van reconèixer, no ho han reconegut públicament, però ho han amagat. Llavors, correm-hi tots, l'ACABA va inventariar. Va inventariar, va dir, és veritat això, no? O sigui, tots aquests pagesos morts, us deia, de 3.500 a 300, fixeu-vos les hores i els drets, però clar, el negoci està aquí. Què passa? Que això són ajuntaments. Què passa? Que darrere aquests ajuntaments hi ha uns alcaldes, hi ha uns partits polítics, i algun accionista que treballava a l'Ajuntament, també de Reus. Doncs això, qui són? Aquests partits polítics arriben a Barcelona, i a Barcelona arriben a l'ACA, i a l'ACA li diuen, mira cap a un altre cantó, que el priorat són menys i no protesten. I si hi ha un problema, ja els portarem quatre cisternes. I aquesta és la realitat. Per fer-se una idea, el preu de cànon de l'aigua de Boca del Pantà és a 17 cèntims i el de Reca 3 cèntims i mig al metro cúbic. L'aigua de la CAT, del mini transvasament de l'Ebre, sortiria 55 cèntims al metro cúbic. 17 cèntims o 3 cèntims i mig, 55 cèntims. I l'aigua reutilitzada, si es fes la segona depuració de l'aigua de Reca, sortiria 40 cèntims. Sí que és una qüestió econòmica, però també hi ha un transfons i inclús una actitud de la comunitat de regants i de l'Ajuntament de Reus que ni podríem dir colonial. És a dir, els arguments que ens fan servir a nosaltres són: nosaltres vam construir el pantà en el vostre riu, ells no diuen el vostre riu, diuen en el riu Siurana, perquè necessitàvem aigua i ens hi vam gastar els diners. Parlem de si se'ls van gastar o van anar amb subvencions, és igual. Però això els hi dona un dret, diuen. Els hi donen un dret sobre aquest riu. Si féssim el símil i penséssim en un pou de petroli i en un país del tercer món, no tindríem cap dubte de que això és inadmissible, és explotació i és colonialisme. I l'actitud que tenen aquest personal és exactament aquesta. És a dir, tenim un dret perquè nosaltres hem fet la inversió sobre un recurs que vosaltres no hauríeu sabut aprofitar. Però a sobre ens diuen, però és que amb aquest sistema que hem fet de deixar 20 litres sempre en lloc de 200, que seria el mitjan anual, 20 litres per deixar sempre, us estem fent un favor, perquè resulta que el mes d'agost moltes vegades només baixarien 7 o 8 i en canvi nosaltres baixem el 20. Clar, ells no compten que l'abril, el maig, l'octubre, el novembre baixarien 300, aquests no compten. Diuen, bueno, però és que ni que això fos veritat, com que els aquífers que es fan en el riu certament són molt efímers i molt petits, tampoc és una aigua que aprofitaríeu. Primer, la doble equivocació de que el riu, com més s'assembla al seu curs natural, millor, i per tant tindria la vida que ha de tenir, però a part el converteixen l'aigua només en una qüestió econòmica, i és on hem arribat. És a dir, l'aigua, que és un recurs natural escàs i és un bé públic, el convertim en una qüestió de quants diners guanyem amb l'aigua. Hi ha una altra qüestió també, quan estem donant als regants, que respectem la necessitat d'aigua pels regants, a 3 cèntims i mig, que és regalada l'aigua, no estem incentivant el bon ús de l'aigua. És a dir, si jo regalo l'aigua, per què haig de posar goteig? El que puc fer és tirar l'aigua. Si jo regalo l'aigua, doncs escolta, faig servir la bassa per anar a fer calçotades i m'hi banyo. És a dir, que sí que és veritat que no s'ha de carregar més costos als pagesos que tenen, però sí que és veritat que donar un valor a l'aigua, que és un recurs escàs, que es produeix de manera irregular en el temps i en el lloc, és a dir, plou quan vol i quan vol, no quan jo ho necessito, diguem, estem fent un doble mal. A més d'això, fer-ne bandera, que ja és tremendo, fer-ne bandera un territori enfront d'un altre ja és inexplicable del tot. En tot cas, que quedi clar que la reversió del transvasament en cap cas implicaria el desabastiment d'aigua a la zona del Baix Camp. No, no. Ara que estava veient això sobre la taula, penseu on va canviar tot, que vam fer, no sé quin any, que vam fer amb el Comitè de Selecció, la presentació allà al Molí dels Ovins. Va canviar tot quan vam descobrir que Reus, hem parlat que es deixen anar 20 litres per segon, perquè es feia un context, és molt important aquesta imatge.
I de sobte vam veure, des de fa 60 anys, la primera depuradora d'Espanya es va fer a Reus. És que té collons, és que és gros el tema, és molt gros. I es llença 300 litres per segon, 365 dies l'any. O sigui, 20 a 300. Amb 300 litres, vamos, a priori fem Hollywood. Fem Hollywood, fem 15 pantans, no tenen vergonya. I basant, quan dic que es llença és que té una depuració i només necessitaria, que deia l'Oriol ara, una segona, una terciari perquè fos apta pel consum agrícola. Anem a veure, doncs pot ser, jo us dic, doncs bueno, és que ara hi ha molta aigua, o ara... No, no, fa 60 anys. I és quan vam descobrir això, com vam començar aquesta activitat. És a dir, no era només atacar, perquè clar, ens tiren els pagesos a sobre. Això de tirar els pagesos als ecologistes és el més ràpid i fàcil, no?, políticament. És a dir, no, no, no poden dir que Reus no, que al Baix Camp no hi ha aigua. Tenen el trasbassament de l'Ebre, el mini trasbassament, que com heu vist, que us ha dit l'Oriol, la diferència de preu encara, en lloc de 6 vegades és 8 vegades, no, allò ens perden la rentabilitat, Aigües de Reus no banya calés, la Selva no banya calés, Riudoms no banya calés. No? I a part, per res, llencem 15 vegades, 15 vegades el que es deixa anar al ciutadà. Qui diu que no hi ha aigua? I aquest va ser, d'alguna manera, en lloc de fer una proposta agressiva, sinó d'ensenyar el que havíem vist i descobert, l'inici de la taula del ciutadà, perquè vam dir, hosti, Barcelona no ho sabia, ja s'havien encarregat aquí d'amagar-ho anys i panys, que ningú vegi. Només es veia quan s'inundava Salou. Perquè aquell any s'anava Salou. I ara entrem a la segona fase. Hem sigut aquesta primera mitjoneta d'un cert context. Entrem a una segona fase, que és aquesta d'on som ara. Ara mateix parlàvem de l'últim, de la taula del Ciurana. La taula del Ciurana es va estar reunint durant gairebé 3 anys, hi va haver 8 taules del Ciurana. L'última reunió va ser a mitjans de desembre del 2021. En aquesta taula rodona, insisteixo, hi havia la Generalitat, hi havia la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, perquè no perdem de vista, perquè el Ciurana és Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Hi havia el GPEC, hi havia la plataforma, hi havia ajuntaments de la comarca, hi havia el Consell Comarcal, hi havia l'Ajuntament de Reus, els regants de Canys, etc. A l'última taula del Ciurana, els representants prioritatius, però també el GPEC i la plataforma, hi va haver un moment que la proposta que es feia d'acord va ser rebutjada, diguéssim, per les entitats conservacionistes, però també van priorar. I la veritat és que jo, per això una mica ho portàvem aquí, jo no sé massa bé què ha passat durant l'últim any. És a dir, més enllà d'aquest trencament, d'aquest rebuig del priorat a l'acord que es plantejava a la taula de Preu Ciutadana, en part per motius de cabal ecològic, però també per rebuig a la forma que es plantejava, diguéssim, des de la Generalitat, de la inversió a la depuradora d'aigües de Reus, etc. El tema seria, ara on som? És a dir, un cop es trenca la baralla de fa un any, què està passant? És a dir, en aquests moments, la possible reversió del riu Ciurana, on s'està dirimint, si s'està dirimint a algun lloc, en un despatx ministerial, és a dir, una mica, on som i què està passant? Sí. A la taula del Ciurana, a la taula es va presentar un acord, es va arribar a pactar un acord que des del punt de vista mediambiental, si no estarem d'acord, que era un bon acord, o era un acord que es podia acceptar. Era un acord que el que permetia és pràcticament quadruplicar l'aigua que hi havia al riu, fer dues avingudes l'any per evitar això que germinessin els llavors. Era un acord que incluïa també que a les èpoques de seca fer mini deixar d'anar al pantà perquè es regeneressin les basses i salvar-li dels peixos. El que no hi havia, i segurament per això
vam dir que no, i tot el Priorat anàvem d'acord, no anàvem d'acord els ecologistes, que era GP, el moviment social, nosaltres es definim com a moviment social perquè incluïm ecologistes i no ecologistes que defensem el riu, el Consell Comarcal, Unió de Pagesos una mica més ambigua perquè jugava a diverses cartes, però almenys va acceptar la part que hi havia un acord, perquè no hi havia el reconeixement. Aquest acord incluïa també una cosa molt important, que era obrir una via de solució, i obrir una via de solució reutilitzant aigua. És a dir, que tenia dos elements molt bons, és a dir, es reconeixia que així no es podia estar, es deixava més aigua al riu i es començava un procés que serà inevitable, que fem tots amb el canvi climàtic, que és reutilitzar l'aigua i reutilitzar l'aigua a Reus. Per tant, això va ser un punt combinant amb que va haver-hi inclús dins de la plataforma postures d'una manera o d'una altra, el GPM també, ens va fer por i tots teníem por que aquests acords, des de moment ho tenim i així callen i després ja en parlarem, però alhora era un bon acord. On estem ara? Encara que ens pugui parlar que la taula ha sigut un fracàs perquè no s'ha arribat a un acord, és a dir, efectes pràctics estem com estàvem abans de la taula. Efectes reals, el Priorat, requisits per poder canviar una concessió és que es pugui obtenir l'aigua d'una altra manera, que tingui un cost ambiental i social menor. La constatació, la pròpia proposta de l'ACA de poder reutilitzar l'aigua de dalt de Reus ens està donant la raó del que havíem predicat des del primer moment. Reus, amb l'aigua de l'ACAT, estalviant una mica d'aigua. Reus no gasta la veritat de 7 hectòmetres cúbics d'aigua, la veritat. I reutilitzant l'aigua, i només reutilitzant l'aigua es podria més que substituir l'aigua que ve del primer. És a dir, que sí que ha acabat amb un fracàs, però nosaltres pensem que ha servit com, per una banda, perquè des de l'altra banda es reconegui que aquesta situació és inadmissible i que aquí ens haguem convençut que és possible, perquè una mica al començament de la taula, tots els que portàvem molt temps lluitant pel riu, el que ens deia jo, si ho canvieu això, si ho canvieu, perquè jo porto des de temps, hi havia un desànim total i pensar, contra això no es pot lluitar. Jo sóc malaltissament optimista, però penso que es pot canviar, evidentment, com es pot canviar tot, però penso que no estem tan lluny de començar a fer passos que es demostrin que s'està canviant. L'Andreu és bastant més crític. No, jo també era optimista a la part de la taula, perquè, com bé ha dit l'Oriol, jo tenia un problema greu, i jo hagués votat que sí, a nivell de consciència, pensant en el riu i el territori, per deixar més endavant si haguéssim d'augmentar o eliminar altres barres. Però jo personalment pateixo molt veure com està el riu. No? I les conseqüències cada any són més greus. Aquests dos últims anys són terribles. La reversibilitat d'això està per veure. Això és, diguem-ne, la part que a mi em dol més a nivell del nostre govern. No? Hi ha un cinisme i una hipocresia impressionant. I llavors, estic totalment d'acord amb l'Oriol, la pilota la té, que és una pregunta que feies, la pilota la té la Generalitat, perquè nosaltres l'oposició ja saben on estem, i és que el relat ja l'han guanyat. Jo estic d'estar convençut d'estar a Madrid, al relat, el relat ha caigut pel seu propi pes, perquè a mesura que ens han anat fotent bufetades, i són unes quantes, i cada cop tenim més arguments que cauen pel seu propi pes. Ni l'Oriol ni jo ni som polítics ni científics, res, ni em preocupaven els maleïts peixos. Acabo-lo, qualsevol dia t'estaran peixos i avui estic aquí i amb dos carelles, a veure si m'entenem, dir que no hem fet res més, que el que hi havia davant, posar-hi ordre, no. I ser persistents, evidentment. Llavors, on està la pilota? On ells vulguin. Però la pilota també està a Madrid i s'ha d'avantar a la Generalitat, que ho sapigueu. I això fa plorar. Això ho dius, això és el que sí.
probablement a finals d'any o principis de l'any que ve doncs es triplicarà el cabal del riu per imposició de Madrid. Ara anem traient banderes que vagin parlant, que vagin dient els nostres governs, els de la nostra terra, els que ens representen. Aquesta és la part que més em dol a mi. Però jo l'únic que he fet és lluitar pel riu. M'és igual, banderes i colors. I el poio que hi sigui. Si van en la mateixa direcció, perquè el ciutadà es torni a recuperar. I l'altre dia hi havia la reunió del Consell Nacional de l'Aigua, que és el penúltim tràmit, i si tot va bé entra el Consell de Ministres. Però clar, han tingut companys que tenen molta més influència que nosaltres i en saben molt més i han repartit estopa. O sigui, la ministra aquesta de Medi Ambient coneix el riu Siurana. Penseu que a nivell de la península Ibèrica el Siurana no és petit, no, és un rec, ni un rec més. Doncs us asseguro que la ministra coneix el riu Siurana i que està ja establert el cabal que anirà. Passa que no cantem victòria fins que no surti publicat el BOE, però passarà per sobre de la Generalitat. I ha sigut gràcies a la tasca que hem fet nosaltres. O sigui, nosaltres volíem que el nostre govern ho entengués i recolzés, com només ens ha fotut pals a les rodes i querelles i ens han fet les mil i una, hem utilitzat el que podem. Com abans la gent del Priorat, quan no els hi feien cas a la Generalitat, se n'anaven, que jo conec gent del Priorat de 70 i 80 anys, als anys 50, que trucaven a la Guàrdia Civil, que se n'anaven a Saragossa, que estaven dos dies a protestar, que anaven amb el governador civil perquè aquests xoriços no els hi fotien tota l'aigua. O sigui, que aquí hi ha hagut molta gent anònima que són gent que es va quedar al Priorat, no van marxar i que es van deixar de pell, però evidentment que feien silenciar-los. L'única diferència nostra, que hem sabut jugar hàbilment per posar-ho en primera línia, no? I la decisió aquesta ministerial, Andreu, inclouria un triplicar el que seria el cabal actual i alguna cosa més? Estaríem parlant? No, de moment no. Però sí que donem un respir, no és òptim, però sense res. És que aquesta és la típica conversa de l'Oriol i jo. Què fem? Anem a totes o agafem una mica? Llavors hi ha dies que dius, es bombem tot, i hi ha dies que dius, hòstia, aquest any això s'està morint. D'acord. Molt difícil. Perdoneu una cosa, fet jo ara aquí una mica d'advocat del diable. Aquí la Generalitat sempre ha dit que això no és competència seva i que la competència en tant que riu de la Conca Hidrogràfica de l'Ebre penja de la CHE, de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, i que per tant una mica ja no de riu. Jo em rento les mans perquè no puc fer res que la competència no és meva. Sobre això una mica, què teniu a dir? Hi ha primer aspecte i és que ho ha explicat l'Andreu abans, però val la pena recordar-ho. La concessió, que és de 1935, obligava, és a dir, es podia traspassar el que sobrepassava els 200 litres per segon. Això significava efectes pràctics que la majoria d'anys no s'hauria pogut traspassar. És veritat que qui té la competència per fixar el cabal, i per això aquest cabal que diu que ara que es triplicarà, que quedarà, aquests 20 quedaran amb 57,5 de mitjana, però repartits en diferents litres segons l'època de l'any, assegurant uns 20 mínims al mes d'agost, entre 20 i 30 al mes d'agost, que està bastant bé. Però nosaltres el que defensem, i per tant la competència és de la gent, la competència per fixar el cabal, però la competència mediambiental és de la Generalitat. I la Generalitat és qui va propiciar l'acord del topògrafo com un gran triomf que assegurava l'aigua pel Priorat i no sé quines històries. Ara, el ser xarxa Natura 2000, la gestió de la xarxa Natura 2000 la té la Generalitat i qui té la competència sobre la gestió és la Generalitat i per tant és qui té la responsabilitat sobre la gestió. Clar, l'acord que buscaven a la taula una mica rentava la cara a tothom. Rentava la cara a la gent perquè jo no m'hi poso si us poseu d'acord, rentava la cara a la Generalitat perquè, escolta, jo estic complint amb els meus deures, però ens descuidàvem al mig d'una altra cosa, la qüestió dels drets. És a dir, encara que posem més aigua al riu,
si mantenim el dret colonial d'una entitat privada sobre el riu, estem perdent alt. Aquí passa, la Xina té una competència, la Generalitat en té una altra, però la Generalitat a més té l'amenaça que nosaltres hem anat esgrimint, tot i que ara que no gravin, no tenim recursos per fer-ho d'anar a Europa, no? Perquè la història és que tothom ens diu, si no a Europa això està guanyat, però com hi anem a Europa, no és tan fàcil anar a Europa. Que és veritat que hi ha un concepte de competències, però nosaltres tenim la sensació que hi ha una connivència entre la Generalitat i la gent. A uns i altres els hi va bé mirar cap a un altre costat. Nosaltres, al llarg del procés de que la plataforma va començar el 2015, hem fet molta pressió a la comunitat de regants, hem fet molta pressió a l'Ajuntament de Reus. I ara, i sobretot al llarg de la taula, estem veient que la pressió l'hem de fer a la Generalitat, perquè sense la connivència de la Generalitat això no seria així. I clar, que hi hagi la connivència de la Generalitat, que coincideixi uns poders determinats, uns noms i cognoms que us dirà l'Andreu, que a més que existeixen des de bastant temps enrere, ens fa pensar que hi ha més motius que els purament econòmics. Hi ha motius de poder, motius d'equilibri, motius de compensacions, altres motius. Per tant, és veritat que la Generalitat només té una part de competència, però la solució del problema està en mans de la Generalitat. D'acord, bé, ha de parlar d'aquests altres motius, si voleu, però si us impressiona una mica el fet que portem, si el Ministeri acaba triplicant el que és el riu, i la solució, diguéssim, des d'una perspectiva periodatina és aspirar la reversió absoluta del cabal, té sentit tornar a convocar una taula del Sindam i tornar a parlar d'una taula de concertació en la que sigui possible, més enllà d'un cabal mínim, anar més enllà i que aquesta reversió, és a dir, pot tornar a convocar la taula del Sindam, en quins termes es pot tornar a convocar? O això és una quimera que no té cap sentit i ningú té intenció de tornar a convocar cap més taula i aquest fòrum de concertació ha mort? Jo penso que no, que ha mort. Però per actitud d'ells, perquè clar, ha mort i entendreu ràpid perquè són circumstàncies que quan nosaltres anem avançant ens trobem coses. Primer perquè tenim a sobre el canvi climàtic, es calcula una reducció del 20% d'aigua, que ara, si ho mirem aquests dos últims anys, és bastant més. Què passa? Que no tindran aigua. Jo és que em cargol de riure. Una comunitat de mancats sense aigua. Per cert, que sapigueu que un company que es diu Sant i jo som representants, estem dins la representació de la Comissió de Desembassament, ens vam ficar políticament, perquè quedava molt bé picar quatre hippies ecologistes allà dins perquè vegin que són molt oberts i que hi ha la participació. I nosaltres, hòstia, vam dir, què fem aquí fa 6 anys, que això? I clar, jo tinc davant els tios que han denunciat. Sí, vaig dir, bé, això el tinc davant i no li dic res. Vull dir, me la menjo. I el dia ell va ficar en carelles i estem a dir, però ara la tenim el dia 22 de novembre, que això ens ho va dir ahir, Oriol. Clar, fem una comissió de desembassament, que és la comunitat de mancats, Unió de Pagesos, l'ACA i el Jepet. I dius, i la comissió de desembassament, de què? De què? Tenim unes ganes terribles, no us ho podeu imaginar, perquè això d'una comissió de desembassament on no hi ha aigua. Per què dic aquesta broma? Perquè s'esperpenti. Ara se'ls ha vingut a sobre. El que deia l'Oriol abans, que ens van fotre una enredada, perquè penseu que la inversió per reutilitzar aquesta aigua a Reus, que a part de fer un terciari se li havia fet, se li havien de treure salts i es fan mitjà de osmosis, no? Perquè si no l'avellaner no podia tirar. Però aquí hi ha dos escenaris. Un, que aquests 21, o sigui, anaven a gastar 28 milions, ens ho van dir de paraula, dius, amb 28 milions fem el priorat nou, és que és l'hòstia aquesta gent. Ah, l'Oriol sempre ho deia, nosaltres feu el que vulguem aquí baix al Baix Camp, no, però no ens condicionem l'aigua al riu,
Era això, i aquí no els acords. Doncs amb aquest escenari que es queda, que veurem el que passarà, la reutilització de preus la faran sí o sí o sí, a pesar d'ells i a pesar d'aquests poders polítics a l'obra que s'han dedicat a amagar tots aquests milions i milions de litres que no existien. Amb el qual, nosaltres que pintem, el canvi ambiental els posarà al seu lloc, no? Llavors, respecte al riu, no ho sé, perquè si no plou... Bueno, una cosa de ser, els poders polítics aquests a l'ombra, els altres motius de què estem parlant. Estic d'acord, però no del tot. Jo penso que la possibilitat que hi hagi una taula depèn de nosaltres, depèn de que siguem capaços de fer la pressió suficient per fer-la. I que no fer la pressió suficient per fer-la, sobretot el Consell Comarcal, que és qui la pot fer, és deixar perdre un pas bastant important que hem fet, que és reconèixer que s'ha de buscar una solució. Quan estàvem desesperats perquè acceptessin l'acord, perquè ja teníem preparada la premsa, l'ho dit aquí, era fora i tot, no, hem aconseguit una cosa funcionant i tant, doncs van oferir de dir, seguirem la taula, farem una taula que anirà més enllà del Siurana, farem una taula de l'aigua de tot el Priorat, plantejarem regadiu, que s'esgarrifa aquest senyor, però ja ho explicarà. És a dir, que ells veien que era possible seguir endavant. Jo penso que, tot i no escèptics que puguem ser per l'utilitat d'aquestes coses, a nosaltres també ens dona una publicitat tremenda, se'n parla a molts nivells. Heu de comptar que ell ha dit els representants que hi havia, però això hi havia un representant de la comunitat de Regants, un advocat, un representant de l'Ajuntament de Reus, un advocat, un representant d'Aigües de Reus, un advocat, un representant del Consell Comarcal del Baix Camp, un advocat, un representant al·lucinant, és a dir, que amb una miqueta d'aigua, perquè és que estem parlant d'una miqueta d'aigua, d'aquí es movia una quantitat de poders tremendos. Tota aquesta gent van perdre tant temps com vam perdre nosaltres, i molts d'ells cobrant minutes espectaculars. Vol dir que era una cosa que preocupava i que veien que mataria per algun lloc. Jo penso que renunciar a la pressió que podem fer amb qualsevol tipus de taula, haver-hi la promesa, a més la vaig demanar jo i la vaig demanar explícitament a la que era, fins a aquell moment, la que era la Dana Bernades i la que es diu Tora Ferro Bernades. Bernades Suïa. Doncs explícitament que fos quin fos l'acord seguiria la taula, perquè la taula posava sobre la taula molta gent. I també la taula ens va servir per molta informació que nosaltres suposàvem a base de demanar directament dades a l'ACA o a la Generalitat i contrastar-les amb les que sortien a la taula, treure moltíssima informació. És a dir, que jo penso que la pressió que hem de fer és perquè, si no és una taula amb aquell format tan encarcat, algun tipus de taula per seguir-ne pensant, sí que l'hauríem de fer. Perdó, m'ho diu, jo també, dels motius és com anem mantenint el suspens dels poders polítics a l'ombra, ja arribarem. Però jo també com costa, a mi em costa, sempre m'ho costa per entendre's a la taula del Ciutadà, m'ho imaginar. Jo no m'imagino el Regants de Riudecanyes signant cap acord. Els Regants de Riudecanyes van dir que sí a l'acord, aquest que era un bon acord, era un bon acord. El Consell Comarcal, és a dir, tot acord. Un acord de reversió. És l'única part. Un acord de reversió, jo no m'imagino els Regants de Riudecanyes firmant, signant un acord de reversió. Jo penso que els Regants de Riudecanyes són comerciants, no? La solució que va fer l'ACA, que era una solució tècnica, no anava al fons ni de l'ús de l'aigua ni del despilfarro de l'aigua. Anava a assegurar a la comunitat de Regants que gestionaria la mateixa quantitat d'aigua que gestionava ara. Des d'un punt de vista ambiental és un disbarat, des d'un punt de vista d'herència és un disbarat, des d'un punt de vista d'interessos del Siurana és un acord fantàstic, ells que es guanyin la vida però que no ens toquin l'aigua. I encara que faci ser un pudor, han obert el camí de fer-ho. L'única pega que tenia aquell acord és que
només es podia aprofitar dels 6 hectòmetres cúbics que es deixen pel barranc de Barets avall, se n'aprofitava només un i mig perquè no hi havia capacitat d'emmagatzemament. Però penseu una cosa, és a dir, si jo faig suficient capacitat d'emmagatzemament, quan més aigua necessito és quan més aigua gasto i més aigua puc reutilitzar. És a dir, que el camí per revertir la concessió hi és. I l'altra manera com s'acabarà la concessió és si la comunitat de regants, ja dic que soc malaltissament optimista, si la comunitat de regants veu que l'única manera de seguir fent el seu negoci és anar per aquest camí, i li hem de fer veure que és l'únic, perquè cada vegada hi haurà menys aigua i menys aigua per gestionar, i ella que ja viu és un percentatge del negoci sobre aquesta aigua. Si som capaços de donar-li per gestionar aquesta quantitat d'aigua, jo hi veig possibilitat de relació. El que diré no és contradictori, eh? O sigui, jo no soc ni optimista ni pessimista, el que passa. Si hi ha la taula, hi aniré. Però a mi que els doni pel sac, són molt honests. Jo no els aguanto ja. Perquè l'esforç personal és bastant més gran del que us penseu. Hi ha dies que t'aniries el coll a algú i te'n vas amb el de panxa a casa, però no una vegada, 50. Clar, llavors, no us dius... Estic parlant a nivell d'opinió personal, eh? Jo si hi ha taula hi aniré. Però que els bombin, si anem per davant. Hi ha una matització, afegint el que deia l'Oriol. Ara imagineu-vos un escenari que seguim amb aquesta sequera i el pla a Madrid aproven els 60 litres. Què passarà? Ells, perquè se sostingui la comunitat de mangans, necessiten X diners anuals per mantenir l'estructura. Si no hi ha matèria prima, que és l'aigua del Priorat, allò econòmicament no se sosté. Com ho fan els anys dolents? Això també ho hem descobert, o sigui, és que al final hem de detectius. Apareix agricultura i dona subvencions. Per arreglar tuberies o per plantar flors, sempre utilitzant els pagesos com a part perjudicada, quan no és veritat, perquè el negoci està amb l'aigua de la boca dels ajuntaments i dels partits polítics. Al pagès no li faltaria l'aigua. Però necessiten la imatge pública del pagès on amagar-se darrere. Llavors, subvenció a l'agricultura. Ai, pobres pagesos! Una merda, si els pagesos no arriben al 40% de l'aigua que hi va. Menys de la meitat, depenent de l'any. M'enteneu? O sigui, llavors, és tot un joc de trilions que no sabem on estem anant. A mi, que fa la taula? Sí, bé, però penseu una cosa. Es va fer la taula del Ter. Que era bastant més complicadeta que la nostra, eh? Bastant més. És l'abastament de Barcelona. Això, per allà un petit detall, la taula del Ter la va proposar el senyor Puigdemont, el president, i era de Girona. En 2 anyets va estar fet. O sigui, el Siurana, que és unes 100 vegades menys que el Ter, 100, ho sé ni dic, va aconseguir que l'àrea metropolitana, l'Ajuntament, la Generalitat, no sé quantes comunitats de regants es posessin d'acord. Es vol revertir el 70% en 20 anys que baixi el Ter. Ah, i amb el Ciutat no. Fixeu-vos, o sigui, penseu a nivell de volum. Què passa? Doncs els polítics nostres a nivell del Baix Camp i la pròpia debilitat del Priorat, perquè políticament que els hi han fet, i no us ho dirà ningú del Priorat, però com jo no ho soc, ho puc dir des de fora, els fiquen el peu al coll. I escolta, i aquí ser alcalde del Priorat és més que una vocació, no? És vocació de servei i d'esforç, que li has de dir a una persona que estarà 4 anys, que prou feines, que té un tros, que a les nits encara no van ser pel poble, i que diu, has d'anar a barallar-te amb aquesta colla, i diu, escolta, no em facis soroll, que així arreglarem els carrers. Aquesta és la realitat. Andreu, ho diu el primer, parlava d'altres motius, foscos, darrere del posicionament de la Generalitat, després parlava de poders polítics a l'ombra, i ara tu deies més explícitament encara un joc de trileros. De què parlem? És a dir, aquests interessos ocults, diguéssim, que la gent normal no veiem, quin seria? Doncs per fer-ho ràpid i fàcil, l'última legislatura, l'alcalde de Reus ja plega,
un assessor personal a sol, que si no cobrés, com jo el Japec, no sé encara, però que li cobra, que es diu Font de Rubinat, Francesc Font de Rubinat, aquest és, a més, és besnet del fundador de quan es va crear la comunitat, el primer pantà de Riudecanyes. El de Casa Navàs. El de Casa Navàs. És que casualment, a més, un familiar és amic meu, personal, imagina quin merder. Doncs aquest senyor és accionista de la comunitat de Rans de Riudecanyes. Té accions, com tenia el meu avi, que si m'enteneu, no tens una hora d'aigua, o una acció d'una hora d'aigua, 10 accions i 10 hores d'aigua, que són 20 mil·lilitres, no? Una regadora que es diu. A part, aquest senyor és advocat, i és l'advocat oficial de la comunitat de Rans. Val? Doncs aquest senyor, a l'última legislatura, sempre ha estat vinculat a el que era Convergència, i ara no sé qui. Si PDeCAT, Junts pel Sí, com sí. Més aviat PDeCAT, l'alcalde era PDeCAT. Doncs aquest senyor, que a més és l'assessor a sol de l'alcalde de Reus, quan ens vam ficar la querella, a l'Anaïs i a mi, és quan vaig descobrir els papers, que ell era l'advocat oficial. Què va passar? Que com estava a l'alcaldia de Reus, no podia sortir. Què van fer? Van contractar un altre advocat d'aquests baratets de Barcelona, de 4.000 euros la visita, casualment vinculat a Convergència, també. El Rafael Entrega, que a més el seu pare, professor de l'universitat, un advocat reconegut. Amb el qual, no tenen diners, però sí tenen diners per ficar querelles, i llavors va seguint els fils. I clar, el francès porta molts anys a Convergència, i la vinculació a la política ja li ve del seu passat. O sigui, són aquelles nissagues, sabeu? Les nissagues que n'hi ha, les 400 famílies. Doncs una de nissagues és aquesta, sempre, i des de l'ombra, sempre ha dit, això no es toca, això us sona, això no toca. Ja ho deia aquí quan venia, això no toca. I no sabíem mai per què, perquè no ho han entès mai. Això mateix que us ho hem explicat un dia o jo, cal pel seu propi pes, en una societat moderna que anem evolucionant, democràtica, solidària, ambientalista, perquè res té gent que defensa el medi ambient, però es veu que el medi ambient del Segurà no els importa una merda. On està aquí el sentit comú? Quan veiem unes coses que no hi ha sentit comú, hi ha mal. Què passa? Que la comunitat de regants de Riudecanyes se'n va a l'anys. No se sosté, amb els pagesos no es pot mantenir. Per això se'ls utilitza i mantenen aquesta imatge. Nosaltres pensem que s'aguanten 300 pagesos, tots els gastos, no hi ha manera. La manera de sostenir-ho era anant desviant aigua a les poblacions que paguen altre preu. I aquí està el joc polític. Perquè quan nosaltres vam veure a Riudoms concretament, que tenim uns arxius que fa por, de papers, tot el dia arreglàvem, una carta interna de l'enginyer municipal de Riudoms a l'alcalde dient-li que com aquesta aigua que ara disfruta, que disfruta la població de Riudoms, no puguin disposar d'ella, del pantà de Riudecanyes, i bé del CAP, que perdran diners. Ara, quan venen eleccions, digueu-me, tu, a més de ser alcalde, venen eleccions i ara vaig a pujar l'aigua. Guanyaràs, vamos, arrasaràs, tothom te votarà. Doncs imagineu-vos, cada vegada igual, i com anem gratant. I al final no es tracta ni del riu, ni del Priorat, ni de la gent. Se tracta aquest tema, no es toca, són uns cacics, com bé diu Oriol, i això no es toca. I aquí estem. Aquí estem. Bé, Andreu, obre-ho gairebé l'última carpeta i després passem al torn de preguntes, si algú vol fer alguna pregunta. Escolteu, l'Oriol abans anomenava que una cosa que ha sigut inèdita, diguéssim, que és un mal posicionament, per exemple, de la denominació d'origen qualificada Priorat, fent una crida institucional a buscar solucions al riu Siurana davant, diguéssim, la certesa de la sequera i d'unes condicions climatològiques que van a pitjor i que fan més difícil, diguéssim, el conreu, en aquest cas, la de Priorat.
reversió de Siurana, diguéssim, en el cas del Priorat, com es gestionaria hídricament? És a dir, al final, què representaria? Estem un poble pagès, el Marrotxo, un poble de pagesos actius, diguéssim, una mica, és a dir, la reversió del Siurana des d'un punt de vista agrícola, de regadiu, quines possibilitats obre? És a dir, de què parlem exactament i què podria passar? No sé si això s'ha plantejat, està estudiat, hi ha alguna planificació hídrica, etc. Fins on jo sé, no s'ha plantejat i segurament recobrem l'aigua i plantegem-ho després, perquè ara anem molt units, agafem les coses una per una. El primer que nosaltres ens en centrem és a dir, el que hem de fer és trobar sobre l'aigua. Que l'aigua tingui una gestió pública i no d'una entitat privada. La Comunitat de Regants és una corporació de dret públic, tremenda corporació, que vol dir una entitat privada, amb accionistes privats, que gestiona un bé comú, públic, tremenda. Doncs, de moment, traspassem la gestió d'aquesta aigua, tota aquesta aigua, al Priorat. I llavors, bueno, ja serem capaços de posar d'acord. Fins i tot jo sé, no s'ha plantejat més enllà. Hi ha inclús alguna proposta que ve d'agricultura, del rec de 1.800 hectàrees, que no s'ha arribat a discutir, no s'ha arribat a plantejar i no s'ha arribat a discutir. No sé si jo no saps més coses. A mi és el punt que més m'interessava avui, el més perillós estar aquí parlant amb vosaltres fins al Priorat i dir que diré, però és molt important perquè la gent ho entengui. Seguint el joc del Trilero, que no ho deixem mai, ja porten un temps tantejar les 1.800 hectàrees que està comentant l'Oriol. Explica'm. Perquè ho entendreu ràpid. Tota aquesta castanya que els estem fotent, doncs, han de sortir a dir alguna cosa, no? Hem aconseguit moltes coses, moltes. De que la gent conegui el riu, de que la gent del Priorat es bellugui, de que la premsa ens està fent molt cas, hem sortit moltes vegades a la televisió, ens ha fet reportatges, cada cop que ens foten putades, doncs, gràcies a això, ve la premsa i ens fa fotos i ens deixen dir disparats, jo cada dia en dic més i cada dia m'ho passo millor, vull dir, que això és el que hem aconseguit. Què passa? Que amb tot aquest sidral, o el dia que vam anar a declarar a Falset, va ser emocionant, 300 persones, no? Quants anys hi havia, feia que hi havia una manifestació al Priorat amb 300 persones recolzant, no? Què passa? Que han tingut que bellugar-se, no? I ja fa temps que van tantejant. I a mi m'agradaria dir, i és el més important, el Priorat té més aigua que la Conca, té més aigua que l'Alt Camp, té més aigua que el Baix Camp. El Priorat no té problemes d'aigua. Aquesta és la gran mentida. Per passar, tenim 3 pantans. Dic tenim perquè estic empadronat a Poblet, ni que sigui fill de Reus, amb el qual també m'hi considero. Tenim 3 preses i les 3 exporten aigua, per dir-ho d'alguna manera. Guiamets envia aigua a la Ribera d'Ebre. La Ribera d'Ebre es diu Ribera d'Ebre per alguna cosa, però bé, es veu que és millor la del Priorat. El pantà que es va fer al riu Montsant, que el JPEG fa 20 anys s'hi vau posar, que va ser un altre mamoneig convergent, perdoneu si hi ha alguna convergència, però és el que va passar, es manté enviant aigua a la Ribera d'Ebre. I el pantà de Siurana ja sabeu que és de Reus. Llavors, ara que vingui a qualsevol d'agricultura, qualsevol polític de qualsevol partit, a dir que ara portarem aigua de les Garrigues, aneu molt al tanto, perquè els cans de sirena vindran per aquí, i el Siurana baixarà sec. Això és el que jo estic veient. Aquesta és la part que a mi em fa més por. Per què? És que és terrible. O sigui, el Priorat té aigua, però com té mandangues aquestes repàrtiques a cada lloc, saps què? No toquem això. Fotem l'aigua perquè Segarra Garrigues, que a més és deficitari, té unes pèrdues de 1.000 milions d'euros. Ha sigut una gestió nefasta econòmicament. Hi ha hagut especulació, hi ha hagut robatori, hi ha hagut corrupció. Què passa? Hòstia, que això se'ns en va de les mans perquè ho estaven de la Generalitat, perquè va interessar fer-ho.
Ara ho arreglarem el Priorat. Penseu que arriba, hi ha una bassa dalt la llena, amb caiguda vertical amb un ratet, arriba a Montsant. Ja està, i aquí, pau, i després glòria. Agafem els d'Unió de Pagesos, fem una festeta, els donarem aigua, tots contents, i el riu sec. I jo estic aquí pel riu, sí que estic pel Priorat, però pel riu. I l'aigua ha de baixar pel riu, i hauria d'arribar aquí, que hi arriba. Que fa 2 anys vaig fer 3 quilòmetres del pont cap amunt i no us podeu imaginar el que vaig arribar a disfrutar, la quantitat de vida que hi havia. I el maig d'aquest any ja estava tot sec. Amb la qual cosa, molt al tanto, i aquí sí hi ha responsabilitat del priorat. L'Oriol i jo podem cridar molt i els companys ens poden fotre a la presó el que vulgueu, però si la gent del priorat no està amb els peus a terra, aquesta serà la moto que ens vendrà. Perquè allà vindran cants de sirena i venen eleccions, i és el moment també d'apretar l'aigua del Priorat, del Priorat, s'acabarà, que baixi pel riu i dispensarà fins al riu. Entesos, quasi per apel·lació, que aquí l'Eduard parlava de la gent del Priorat, de algú, ho dic, portem una hora i quart, o sigui, són 9:15, a les 9 tots a sopar, no patiu. Preguntes, dubtes, opinions? Si no, li torno a donar corda a l'Andreu, que tira sol, que tira sol. Roser, bé, porto un micro. Faig de tot un micro. Faig dos tests. A veure, part de les coses que jo tenia dubtes me les has anat resolent, ens les han anat resolent. Però de totes maneres, amb el canvi que està havent de temperatures, de pluja i de més, suposant que s'hagi revertit bé i que tornem a recuperar aquesta aigua del Siurana, hi haurà aigua. Jo en aquest aspecte soc bastant pessimista, tal com ho veig ara. I llavors hi ha una altra cosa. Ara, la notícia que més estem sentint a les ràdios, jo escolto ràdio, sobre el tema d'aigua, és els pantans estan per davall de mínims, sobretot, a més, jo escolto RAC1 i sempre anomenen el mateix. Siurana que està per davall del 10%, és fang. Això té quin futur té? Per no dir el present negre, però quin futur té? M'ho has posat molt fàcil. Canviar els de l'ACA, fotre'ls una patada al cul i posar algú que gestioni bé les coses. Perquè aquest any està així, perquè aquesta colla de drapaires s'emporten tota l'aigua. Tota. O sigui, no és. És que és molt fort, això em va costar molt entendre-ho. Dius, no, tu tens una concessió, i tu, mira, 10 litres per tu, 15 per l'altre, 25. No. Va així, això. Les molles del topogram, els 4 copers del Priorat, els 20 litres per segon pel riu, tant els muntats, i tot ho de més. I no agafo les pedres perquè no les puc vendre, perquè no tindríem ni pedres, és per mi. Per mi, un cabal ecològic mínim obligatori. 20 litres per segon. Ara seran aquests 5. Aquests 5, aconseguim això. Però aquests 10 litres per segon que desapareixen uns 800 metres, perquè és molt escàs. Llavors, la gran trampa de la concessió i de la modificació i tota la martingala és, tota és meva. I deixo això, que és una quantitat fixa. La quantitat 0,2 hectòmetres cúbics pels pobles, els 10 litres per segon. Llavors, que cauen, tu, el Priorat en té 100, que cauen un milió, doncs 999.000 per mi, el Priorat 100. Que n'hi ha 200, 100 pel Priorat i 100 per mi, i aquí jo els he fet mal, i ara és el moment d'apretar, perquè ja et dic... Perquè no s'aguantarà. I una altra cosa, el riu està com està, perquè s'han fet patar 2 pantans en 2 anys amb aquestes comissions de desembassament. Si l'ACA hagués tingut la decència, la dignitat, no sé com dir-ho, de guardar una miqueta d'aigua, per si de cas, però no pot ser, perquè llavors la comunitat de magnats no es manté. Si no hi ha prou quantitat d'aigua, ara ho entenem, tot el cordó umbilical, ni medi ambient, ni Priorat, ni vinya, és una merda d'aquí. El que interessa és que s'avantin els de baix, perquè si no, agafes i dius, no, 50% Priorat, no. El Priorat no té fixa, i arriba al 90% que s'entuen, com deia l'Oriol. Hi ha anys que pot ser el 80, si plou molt, el que sigui. I clar, l'aigua hauria d'arribar fins aquí.
com a mi fins a Gratallops i a l'hivern. Llavors, una altra cosa, tant que parlen dels focs i això que es fa, que el riu es cuida a l'hivern. A l'hivern, a l'estiu, pot ser que no baixin 10 litres per segon, però hi ha moments que a l'hivern poden baixar 100 litres per segon, 200 litres per segon, pot ser puntualment, que és quan arriba aquí, s'omplen els tolls, però què deixen anar a l'hivern? 20 litres per segon. A la primavera, 1 litres per segon. I ells, tot l'altre. Tot l'altre. Vale? És que és molt perverso, o sigui, és que a l'època que estem no ho entén ningú. Això ho il·lustra molt bé, això ho il·lustra molt bé la manera com es fa el trasbassament. És a dir, el riu no segueix el curs natural. A la venda del tubit, després del pantano, 4 quilòmetres més avall, hi ha un assut. L'aigua va directament al canal i, per una comporta que controla la comunitat de regants, deixa una miqueta d'aigua al riu. És a dir, fins a quan parlem de... És que ara han programat un trasbassament de 2 hectòmetres. El trasbassament es fa cada dia, totes les hores del dia. És a dir, l'aigua que baixa de... El riu d'Arbolí, tota l'aigua que baixa, excepte en nitrats, es desvia. I constantment es desvia. Ells parlen de dir, es fa una mitjana de 4 hectòmetres i mig de trasbassament. Mentida, se'n fan 6. Perquè l'aigua que recull dels barrancs posteriors, es deixen 20 litros al pantà, es deixen 20 litros a la sud, però tota l'aigua que recull dels pantans constantment es va trasbassant. És a dir, l'aigua és seva. Llavors hi ha unes concessions que es paguen. És a dir, és una aigua dels regants de Cornudella, no sé si són 100.000 metres cúbics, que paguen cànon. 200.000 metres cúbics, 200.000 metres cúbics, 0,2 hectòmetres, res. És tota l'aigua del topogràfic, que pot dir aigua de boca i per regants de Moleda, de Torroja, de Gratallops i de Porrera. 200.000 metres cúbics. I 20 litros pel riu i el resto és transvassable, no vol dir que la trasbassi. A vegades l'emmagatzemen aquí, a vegades la trasbassen i l'emmagatzemen allà, segons convé. Quan veuen que hi ha una mica de soroll, trasbassen per veure què ha passat. La pantomima que hem fet aquest any, suposo que ho veu llegir, dir, s'ha paralitzat l'últim. És a dir, una setmana abans van trasbassar tota l'aigua que hi havia, llavors diu, ostres, l'aca, que són els més macos del món, perquè no hi ha els peixos, no tant. No sabem demanar, doncs aquest trasbassament el farem, que és, bueno, ja es veu. Més preguntes? Opinions, intervencions, algú? És a dir, que el fet que es disminueixi un 20% els cabals per la sequera és igual. Ells ho queden tot, entens? És igual. Però la sequera pot fer que les arruïni. Jo és que al final, clar, al final també me'n faig comptar, perquè és un negoci. Que si realment acaben reciclant, reutilitzant aquesta aigua de Reus... De Salai, sí. El que passa és que la d'aquí és molt barata. No costa res per rebatar. Ni que diguin allò, si un dia poden tornar-se a agafar aigua aquí, els surten poc. Una mica que diuen que no t'agafa menys. Clar, has de seguir. Però jo, si no hi ha taula, hem de seguir. Donar pel sac. Bé, i una cosa que no he dit en públic i només la deixaré insinuar. Paral es va parar l'últim trasbassament. El primer que es para amb 60 anys. Aquest mig hectòmetre cúbic no ha sigut casualitat. Però no puc dir més, que sapigueu que treballem. Si us sembla, si ningú té res a dir, són quasi les 9, anem a sopar, portem una horeta i mitja aquí. Em sembla que m'ha aclarit prou coses, era complicat, perquè ens podíem dispersar molt i ho hem sentit prou bé. Per tant, escolta, moltes gràcies a Andreu, moltes gràcies a Déu, gràcies a l'Ajuntament, gràcies a tots per ser aquí. Vale, bueno, merci.